És una vergonya el Partit Popular que tenim a les nostres comarques. Són uns mentiders i han estat enganyant a la ciutadania, perquè així en Castelló diuen que estan en contra de les prospeccions petrolíferes a les Illes Columbretes i fins i tot van a les manifestacions, i després, a l'hora de la veritat, on realment es decidís, en el Congrés dels Diputats voten a favor de les prospeccions petrolíferes, voten a favor d'anar de la mà de les companyies petrolíferes. Els diputats i diputades del Partit Popular de Castelló, de València, del País Valencià, estan al servei del seu partit i al servei de Mariano Rajoy, i no estan al servei de la ciutadania a la que se suposa que representen.